GREC, Grup d'Educadors de Carrer i Treball amb Menors. GREC és una associació sense ànim de lucre que des de l'any 1987 du a terme una tasca socioeducativa en diferents sectors de la població que es troben en situació de risc, dificultat i conflicte social. La seva finalitat és millorar la qualitat de l'atenció d'infants i joves i de les seves famílies quan es troben en situació de dificultat davant els sistemes de l'actual funcionament social. Pretén promoure el reconeixement dels educadors i del treball socioeducatiu en medi obert amb menors i joves, col·laborar amb l'administració per a protegir adequadament els menors desemparats i els que deixen la xarxa de protecció de menors, intervenir en medi obert davant situacions de desadaptació social, facilitar la integració social dels joves interns al centre penitenciari i donar suport als reclusos i exreclusos en la inserció sociolaboral, intervenir en el procés socioeducatiu dels joves en situació de conflicte sotmesos a mesures judicials, facilitar la formació i la incorporació laboral, elaborar i fomentar estudis i investigacions sobre el treball socioeducatiu, dur a terme accions formatives per a difondre el model de treball socioeducatiu de l'associació. El GREC és una associació sense afany de lucre que va néixer a Mallorca ara fa 30 anys. Va néixer davant d'una sèrie de persones, d'un grup de persones que estaven preocupades per l'atenció que rebien els infants i joves de diferents barris de Palma en situació de marginalitat. I a partir d'aquí se va impulsar la introducció de la figura de l'educador de carrer en aquests barris. D'aquí el nom de GREC com a grup d'educadors de carrer, perquè va ser el primer programa que va dur a terme l'entitat. A partir d'aquí el GREC ha anat creixent en funció de les necessitats que s'anaven detectant. Recollim aquest premi en nom de més de 120 professionals que en aquest moment estan fent feina en el GREC, de més de 50 voluntaris i de tots els usuaris i persones que hem atès al llarg de tots aquests anys.